portes llum? Se t'ha acabat? Hòstia. Què prefereixes? Que jo passi endavant i em segueixes o així igual em faig ombra? Sí? Perquè a vegades un mateix es fa ombra. Intento jo anar enfocant. No sé si hi havia algú que en tingués dos. Collons. Algú té dos llums? Coño, jo aquí veo más gente. No? Això és un totxo. No ho trobo a tu. Ara està encès, eh? No, no sé què li diuen, doncs. Jo tinc la GoPro, no tinc cap enganx, eh? Vas a comprar. Hi ha una aplicació per veure des del mòbil el que està gravant. El que passa és que et xupa tota la bateria. He carregat molt poquet la meva llum. Jo crec que anava sobrat, però veus aquí que van amb focus que fan de dia. Jo no porto la petita, la fluixa. S'escapen, si no! Vinga, no ens matem! Davant, així xupes una mica a càmera. Tens a...
ahí la GoPro. ¿Qué? ¿Adorna?